l'escala ideal per promoure el català en un territori com Catalunya Nord és l'escala municipal, per això de la proximitat de la institució amb els ciutadans. I des dels municipis es pot fer moltíssim pel català, fins i tot amb el marc legal. Existeix a d'altres llocs, al País Basc, a Bretanya. Es pot crear un sindicat que s'està creant més o menys i que hauria d'existir aviat, un sindicat per la llengua catalana, però fins i tot sense aquest sindicat un municipi pot promoure moltes coses. Pot promoure l'ensenyament del català per adults, pot promoure l'ensenyament per la mainada amb el bilingüe o la bressola, pot fer retolació en català al municipi, retolació de direcció, retolació dels edificis. Això és molt important perquè la gent del poble vegi que el català és posat en punt d'igualtat amb el francès. També pot fer tota mena d'actes oficials utilitzant el català, des dels editorials bilingües als butlletins municipals, fins als actes oficials mateixos, els casaments, les ressenyes de consells municipals. Tot això es pot fer en català a costat del francès. És a dir, mentre hi hagi el francès, tot el que hi ha al costat, la República Francesa no ho veu, però com que no ho veu tampoc no és il·legal. El català a costat del francès en els actes oficials és perfectament legal. Vet aquí, hi ha moltes altres coses que es podrien imaginar, que es poden fer. Són els municipis que tenen aquesta, no sé si responsabilitat, però en tot cas que poden prendre aquesta iniciativa, i per tant això vol dir també que som tots nosaltres, ja que tots nosaltres vivim en algun municipi, que podem intentar d'influir com a mínim sobre el municipi en què vivim. Llavors, anem a parlar amb els batlles.